El camp d'aprenentatge de la Noguera està situat a la localitat de Sant Llorenç de Montgai, a la comarca de la Noguera, un territori amb una intensa presència humana des de la prehistòria. La tasca educativa es desenvolupa entorn de l'embassament de Sant Llorenç i especialment en 4 emplaçaments significatius: el Parc Arqueològic Didàctic, els laboratoris d'investigació educativa, el jaciment neandertal de la Roca dels Bous i el Marenga, espai de memòria de la batalla del Segre. L'alumnat pot participar en sortides d'un dia o en estades de 2 a 5 dies. L'allotjament es fa a l'alberg La Cova, en la mateixa localitat. La proposta educativa està centrada en 2 moments de la història, la prehistòria i la Guerra Civil Espanyola. Per potenciar l'empatia històrica, s'empren recursos didàctics com són els mateixos espais arqueològics i la recreació d'un campament paleolític i un poblat neolític, amb objectes replicats. Els alumnes es centren sobretot en reflexionar en què ens fa humans. Implica que ells acaben descobrint que el que ens fa humans realment és l'utilització de la tecnologia, aprendre a ser tecnòlegs i, sobretot, aprendre a cooperar, aprendre a viure en societat. Els objectius se centren en l'assoliment d'un aprenentatge competencial que potenciï l'esperit crític i el valor del patrimoni històric com a eina de construcció d'identitats. Tot des d'una mirada de la perspectiva de gènere. Aquestes activitats estan distribuïdes en investigar el passat, tocar la prehistòria i comprendre el paisatge. L'estudi de la Guerra Civil té com a eix principal la recuperació de la memòria democràtica a partir de la visita dels espais de batalla. Les activitats es desenvolupen enfocades en l'arqueologia de la Guerra Civil. Tot plegat conforma una proposta que facilita la immersió de l'alumnat al passat. Hi ha 2 coses així que han destacat fins ara. Una ha estat l'excavació, ja que m'ho vaig passar molt bé desenterrant fòssils i ossos, i l'altra ha estat fer la ceràmica aquesta, que hem fet avui un bol amb fang i un cistellet.